Estimats amics i amigues del Consell de la República, de cara a aquestes eleccions a la presidència del Consell us demano dues coses. La primera, participació. I la segona, suport. Suport per fer què? Doncs per continuar una feina que ja veiem que molesta a bastanta gent, que per tant és el senyal de la seva necessitat, i una feina d'una gran importància pel país, sobretot a l'etapa política que ens encaminem. Necessitem reforçar elements que són troncals per l'èxit del procés d'independència. En primer lloc, la unitat. Que tinguem cada vegada més motius, cada vegada més incentius, més força per poder anar més junts, perquè sense unitat no som capaços, no podrem ser capaços d'aconseguir els objectius. La segona cosa que hem de fer és determinació en els nostres objectius. Poden tardar més, poden tardar menys, pot haver-hi diferents estratègies, però la determinació ha de ser inequívoca. La tercera cosa en la qual cal esmerçar esforços en aquesta etapa és la preparació. No podem deixar de preparar-nos. I aquesta és una preparació que tenim vocació de fer, emprendre en dos nivells, a nivell local, amb l'extensió, suport dels consells locals, i a nivell també nacional, en l'articulació de tot un gruix de propostes de per què volem la república, com volem que funcioni, quin missatge adrecem a aquella gent que els demanem que s'apuntin les seves forces, que apuntin el seu nom, que s'inscriguin en el Consell per rebustir, per fer forta la República Catalana. Aquest és un camí que vam començar i que nosaltres hem decidit que no pararem. Hi hagi les amenaces que hi hagi les persecucions que hi hagi, haguem de fer les rutes que haguem de fer, però aquest és un camí que no pararem. I ho farem tal com el vam començar, de baix a dalt, amb la gent, sense preguntar el color del seu vot, sense demanar res a canvi, perquè un poble té el dret a ser lliure, i més si el vol conquerir a través de les eines que els catalans hem decidit conquerir, utilitzar la democràcia, la no violència i l'estat de dret. El de veritat, el que sabem que sí que ens assisteix i que no trobem a l'estat espanyol, però que naturalment trobem a l'empara internacional. Moltes gràcies pel vostre suport a l'avançada i espero que ens puguem trobar molt aviat.